Hola, sóc el Lluc dels Boctubers de Claret i avui vaig a la primera jornada de joves lectors i bueno, espero passar-m'ho bé i tal. Hola, aquí també estem amb la Misha. Misha del blog i canal Paraula de Misha @Misha_Bajacuela a Twitter i Instagram. Veus, ja està, pim-pam. Tenim a la Mar, massa tard. A la Irene. Hola, bon dia. Soc la Irene del Twitter, Instagram i blog El Pingüino Lector. També estic a El Temple de les Mil Puertas i res, estic cansada. Bueno. Com us deia, iniciem el debat preguntant-vos què és el que us fa sentir més orgullosos d'escriure persones? El mateix ordre de presentació, sí, no? Endavant. Res, doncs, bàsicament, jo sempre, com a pare preocupat, sempre m'he preguntat les mateixes coses, no? Quan la lectura per un nen deixa de ser diversió i es converteix en quan la lectura per un nen deixa de ser diversió i es converteix en un càstig, alguna reflexió hauríem de fer els adults, no? Aleshores, jo sempre intento escriure els llibres que m'agradaria llegir. I clar, tinc la gran sort de tenir dos fills que m'han servit com de banc de proves. Aleshores, jo moltes vegades intentant lluitar contra aquesta frustració lectora, perquè dels dos fills que tinc, jo tinc un de cada, no? Un que realment li va costar moltíssim enganxar-se al llibre i una que ho devorava tot. Aleshores, jo el que intento bàsicament és això, fomentar la lectura i ja posats intentava que els meus llibres anessin adreçats cap a un tipus de públic que ja deixa de ser infantil, ja intenta oblidar els llibres amb moltes imatges i intenta anar a la literatura d'adults, llibres sense cap imatge, no? I què em fa estar més orgullós? Doncs a mi em fa estar molt orgullós, ostres, quan algú em diu que ha sigut el primer llibre de gran que s'ha llegit. Quan em veu un nen de 12 anys i diu m'he llegit el teu llibre i no tenia ni una imatge, és un llibre de gran, no? Ostres, això et fa molt sentit. O quan els pares em diuen que el meu llibre ha estat el primer que s'han llegit els fills sense empaitar-los, d'una tirada, no? Ostres, és com molt gratificant. Aquesta és la sensació que em mou escriure, vaja. Jo no sé si deixant l'element terrorista ja o esperant-me una mica més tard, ja, directament. Jo soc dels que pensa que la literatura juvenil no existeix. Perquè el que existeixen són els lectors joves que poden llegir el que els hi surti dels nassos. I la literatura juvenil com a tal és un invent de la indústria cultural que va dir ui, si els joves estan llegint molt, anem a donar-los més coses que sembli que poden comprar. És una qüestió de merchandising completament. Ara, dit això, sí que és cert que tu pots fer una literatura pensant en una sèrie de lectors o lectores d'una determinada edat. Jo crec que això en infantil és molt clar i fins i tot està molt marcat pel franges, perquè hi ha unes qüestions que són fàcilment estudiables i objectivables. De dir, no, això amb més de 10 anys és difícil d'entendre, amb 8 anys sí o no, també és discutible, però puc entendre el per què, però a partir dels 13-14 doncs fer distincions és una mica complicat. Igual pots llegir tu un llibre d'adults si et dona la gana que llegir un llibre d'aquests que ha creat la indústria editorial perquè t'agrada i sense cap mena de problema. Contestant a la pregunta en si, jo el que escric per tant no és literatura juvenil. De fet, el llibre, diguéssim, que avui podem comentar més, que és L'herba negra, que el vaig coescriure amb el Salvador Masip, amb aquest pseudònim de Masip Garzón, és un llibre que vam escriure per adults i que de sobte vam dir què fem amb aquest llibre i vam dir, mira, presentarem el Premi Ramon Muntaner. Ah, però és un premi juvenil. Molt bé, i canviem l'edat dels protagonistes. Tenien 19, ara tenen 17. I al final vam dir, de fet no posem l'edat i ja està. I vam deixar el llibre tal qual i no va guanyar el premi. Amb la qual cosa és la demostració definitiva que això de juvenil no és una cosa que serveix per posar en una prestatgeria o perquè se n'ocupi una revista o una altra o determinats prescriptors o uns altres. Jo el que sí que escric és per joves i això sí que ho faig per un motiu, i és que jo vaig fer lector empenerit de jove i escric llibres que crec que m'hauria agradat a mi llegir amb determinades edats. I com hi ha 3 o 4 que em van fer lector i que van des de, per començar més avall, Matilde de Roald Dahl, seguir per la història interminable de Mijail Ende i continuar per Alicia al País de les Meravelles de Lewis Carroll, doncs intento fer aquest tipus de coses i per això el proper llibre que trec ara al setembre, que és per més petits, per 8 anys, doncs és una barreja entre Roald Dahl i Agatha Christie, perquè el que faig és simplement reproduir coses, lectures que em van fer lector a mi en el seu moment.
perquè crec que la literatura juvenil en si no acaba d'existir, no és un invent editorial. Jo, de fet, com a lectora, com a escriptora, el que puc dir és que jo quan escric un llibre realment no sé mai on va. Jo escric el llibre que jo vull escriure, la història que jo vull construir, amb els personatges que a mi m'agraden, i realment no tinc massa idea de cap a quin públic acabaran dirigit. Jo quan vaig escriure Wolfgang també em pensava, segurament després equivocadament, però que anava a un públic més adult i de cop i volta em vaig trobar que tot això s'ubicava més a la novel·la juvenil, però després també ha estat sorprenent perquè han anat, per exemple, al Premi Atrapallibres, que l'han acabat llegint nens de 11 i 12 anys, per tant són més petits i també els hi ha agradat. Per tant, em sento molt confusa i desubicada amb el tema de les edats. Jo l'únic que sé és que escric la història que vull escriure, pensant sobretot que hi hagi bons personatges, bona trama, un bon conflicte, que pugui ser interessant, que enganxi el lector, i després trobo que la història trobarà els seus lectors. I en aquest cas és un editor o una editora que veia em diu no, això va dirigit a un públic juvenil, li posarem aquesta coberta, tindrà aquesta imatge, anirà a una llibreria a l'apartat, però en si, perquè és necessari, no? Perquè si no, de fet, jo crec que la literatura juvenil és la literatura que s'hauria de llegir tothom i a més els joves també, no? Però tothom. Perquè, de fet, amb la novel·la de Wolfgang, de la qual parlàvem, crec que t'has endut més una sorpresa, no? Perquè vas a grups de lectura i és aquests... Sí, jo amb Wolfgang m'he trobat des d'anant a clubs de lectura amb gent de 70-80 anys i que han gaudit de la novel·la, els ha agradat, etc. Anar a escoles amb el Premi Atrapallibres amb nens de 6è, que per tant tenien 11 i 12 anys, i també he fet moltes visites a instituts amb nens de 13, 14, nens de 15, 16, 17. Per tant, què vol dir que va a totes les edats? I el fenomen aquest crossover, que també és un tema interessant que en podem parlar en algun moment, què vol dir exactament crossover? Perquè crossover, teòricament, vol dir que va dels 9 als 99 anys, no? Per tant, vol dir que es pot llegir tothom. I això vol dir que si s'ho pot llegir tothom i pot passar moltes altres obres juvenils, doncs i tant que sí, no? Per què no? Perquè ens hem d'alguna manera encasillar, no? Dir, no, aquest tipus d'obra només ho pot llegir un sector determinat, no ho sé. Doncs anava en aquest lloc, a mi podem parlar de que si existeix o no existeix la literatura juvenil, al cap i a la fi podem acabar amb la conclusió de que es tracta sobretot d'un tema d'identificació. I en la meva resposta anava cap a aquesta banda, de que el que més orgullós em fa sentir d'escriure literatura juvenil és de la il·lusió, de l'entusiasme del públic mateix que llegeix aquestes novel·les. Me'n recordo quan fa 10 anys, quan jo mateix podia estar a l'altra banda d'aquesta taula i estar agraït, il·lusionat per totes aquestes històries, els meus autors preferits i tot això, i el que em fa sentir més orgullós d'això és... m'estic guiant, però... el que vull dir és que el que més orgullós em fa sentir és la pròpia comunitat de lectors que hi ha darrere de l'etiqueta de literatura juvenil. Hola, mireu, ara estic aquí amb la Lona. ¿De qué? Yo, ¿de dónde soy? No ho sé. No ho sé, el meu canal està abandonat. Bueno, però parla d'Instagram, per exemple. El meu Instagram, /Alona715. I aquí està l'altre senyor, l'Arnau. Que he començat un canal de ciència i friquisme i llibres que es diu Nerdifico. Per dir alguna cosa. Molt bé. Ja està, no tens ni Instagram ni res. Bueno, Instagram també es diu Nerdifico i Twitter també es diu Nerdifico. Nerd, de nerd, Nerdifico. I a darrere... Nerd científico. Uau, que fort. A l'Ona descobrint el món. La sopa d'all. La sopa d'all. Bueno, i aquí tenim una persona fent fotos. Bueno, pues eso. Aquí, a la jornada de joves lectors. Acabem de guanyar la tercera posició al Kahoot literari un altre any. Bueno, pues eso, ja estem aquí contents perquè ens donaran llibres gratis. I bueno, i tal. Pues ja està. Ja estic content i esto, pues ara pujarem. Bueno, ara ja s'ha acabat la jornada, la primera jornada de joves lectors. M'ho he passat molt bé. També he passat molta calor, però ha valgut la pena. I bueno, pues esperem poder-ho tornar a repetir. Adéu.